Hola i benvinguts a Nova Tinta. Avui amb nosaltres tenim David Parrenyamont. Bon dia. Bon dia. És wikipedista, membre coordinador de comunicació d'Amical Wikimedia i col·laborador al Núvol i Ràdio Palafrugell. En aquesta entrevista ens centrarem sobretot en el món wikipedista i tot el que hi comporta, però també et demanem que ens expliquis qui ets i com ets. Per això comencem parlant de joventut. Tens algun llibre, ídol, frase que t'hagi marcat? Algú que m'hagi marcat, doncs per exemple, ara em ve al cap un periodista que es diu el Grant Greenwald, que és el que va destapar tot el tema del cas Snowden, no? Potser es tracta molt de l'Snowden, que sí, que és el que va filtrar, però potser hauríem de tenir en compte més també el periodista que va ser el que ho va publicar i va destapar tot el Guardian i que va tenir, entre cometes, doncs, la valentia de publicar-ho, d'uns documents que posaven entredit tota la actuació dels Estats Units, no només a nivell domèstic, sinó en el món, a nivell diplomàtic, i que trobo que és algú que, un periodista que ha fet un acte com exemplar i que ara de fet ha publicat un llibre que es diu el No Place to Hide, sin un lugar donde esconderse, que és on explica com es va gestar tot i com va descobrir l'Snowden i com va publicar-ho el llibre i tot el que li va comportar, perquè clar, ara ell també, els Estats Units han tocat Miquel Crostó, també la seva parella, però també s'ha de tenir en compte que el llibre també és com autobiogràfic, també ja suposo que cal tenir en compte que segurament en el llibre no haurà posat coses que potser el deixin de manera negativa i el llibre també s'ha llegit una mica entre pinces. Parlem ara de cinema. Quina pel·lícula ens recomanaries? Una pel·lícula, també diria alguna recent que he vist, perquè n'hi ha moltes. Per exemple, una que es diu el Gran Hotel Budapest, que em va agradar molt, que és d'un autor que es diu Anderson, ho podem buscar a la Viquipèdia, que va estar molt bé i que la recomano. Passem a parlar ara de música. Si ens pots dir una cançó i un grup, els teus preferits. Un grup, doncs bé, jo des de ja fa molts anys soc fan de Coldplay i encara que ara siguin molt i molt coneguts, sempre m'ha agradat molt les seves cançons. Parla'ns ara de la teva vessant més tecnològica. Quin servei fas servir més per comunicar-te i quina xarxa social utilitzes més? Servei per comunicar-me tots, gairebé. El Gmail per tema de la Viquipèdia, correus amunt i avall, el WhatsApp i xarxes socials, el Twitter, el Facebook, el Twitter sobretot moltíssim per estar al dia de tota la informació i poder també parlar amb amics i col·legues i difondre tot el tema de la Viquipèdia. Explica'ns ara com funciona el món wikipedista català. Què et porta a implicar-te en la Viquipèdia? Al principi vaig entrar més que res per curiositat, no? Per saber... Era una eina que constava sempre a l'escola com tothom per fer els tries i volia saber més què hi havia al darrere i vaig començar, em sembla que era primer o segon d'ESO i al principi no en sabia gaire, però llavors ara el que m'està portant més és entre cometes, ajudar la gent, no? Perquè tots els wikipedistes tots són voluntaris i el que fan és aportar a través de les fonts coneixement que pot ser utilitzat per tothom i el més gratificant és llavors veure el nombre de visites i veure que molta gent l'utilitza i que li serveix tota la feina que fas en el temps lliure. Explica'ns una mica què feu perquè tot funcioni. És complicat. Hi ha una frase que diu que la Viquipèdia funciona a la pràctica i no a la teoria. Si expliques que és una enciclopèdia oberta, que qualsevol hi pot aportar-hi, dius això és impossible que funcioni, això és utòpic, però a la pràctica funciona, perquè funciona amb un sistema de que un mínim nombre suficient d'uis controlin tots els canvis. Això és una de les grans fortaleses de la Viquipèdia, com que hi ha tanta gent visitant, tu si veus una errada, tens, entre cometes, el deu de moral de corregir-ho i també aportar informació. Si veus una falta ortogràfica, corregir-la, o si hi ha un article que li falta una foto i és d'un monument que tens al costat de casa teva, li pots anar a fer una foto i també portar-la a la Viquipèdia, o si és un article esborrant que té 2 línies, que és pèssim, per què no ampliar-lo? I a través d'aquest sistema d'altruista voluntari que entre tots també patrullem entre tots i que no es coli
cap vandalisme que diem nosaltres, doncs és el que fa que funcioni. Per què creus que hi ha tanta gent que té la sensació de que la Viquipèdia té tants errors? Bé, principalment per desconeixement, no? Perquè no coneixen tot com funciona per dintre la Viquipèdia i com és de fàcil corregir-ne. D'errors, tampoc és que n'hi hagi molts. Sembla que és un 1% o 2% de gent, editors, que són vandalisme, i per què hi ha aquesta sensació? Doncs principalment per desconeixement. Llavors, quan tu li expliques com s'ha dit a la Viquipèdia i tots els filtres que tenim perquè doncs, tots els canvis que la gent aporta doncs, ja passin diferents filtres perquè no quedi directament allà qualsevol ximpleria, doncs llavors diuen, doncs tampoc està tan malament això de la Viquipèdia. Què t'ha portat? Què m'ha portat a la Viquipèdia? Moltíssim, a part de coneixement, no? Perquè a tant d'ampliar articles, doncs, al final també te vas cultivant tu, conèixer gent nova, tot un món que hi ha darrere no sé, l'altre dia ho tuitejava que he conegut moltíssima gent fantàstica i molt trempada tant al Twitter, a la Viquipèdia, que al final t'acabes fent amics, quasi. Bé, doncs moltes gràcies per rebre'ns i fins una altra. Moltes gràcies a vosaltres.